explicarà quines són les propostes concretes del nostre programa d'en Comú Podem. En funció de l'estat d'emergència social, incrementarem fins a un 30% el pressupost municipal dedicat a les polítiques socials. Hem d'augmentar la qualitat de vida de les persones. Promourem l'empadronament de les persones nouvingudes per accedir a una salut pública. Promourem la formació del personal de l'Ajuntament a l'entorn de la llei d'estrangeria. Estudiarem la creació d'un servei municipal d'odontologia en la línia de l'Ajuntament de Barcelona. Vetllarem pel control de la qualitat de l'aire. Això vol dir indústria, residus i transport rodat. Per tant, afavorirem totes les polítiques que siguin transport públic i d'altres. Implantarem actuacions de la reducció de la contaminació acústica i millorarem les condicions de salubritat dels espais públics, especialment tot el que són gosseres, jardins, parcs, etc. Posarem en marxa programes de foment d'hàbits saludables per tothom, especialment per la gent gran i de mobilitat reduïda. Augmentarem la presència de mediadors i mediadores a l'atenció primària. Inclourem la nacionalitat xinesa. Promourem la instal·lació de desfibriladors externs automàtics en els equipaments i llocs públics, especialment concorreguts. Retirarem l'amiant als establiments i les instal·lacions públiques. Negociarem amb la Generalitat l'acceleració de la construcció i ampliació de les àrees bàsiques de Cirera i Molins i Rocafonda. Reclamarem el centre d'atenció d'urgències primària al Quart per descongestionar precisament les urgències de l'Hospital de Mataró. Reclamarem l'inici de les obres de construcció d'un nou centre sociosanitari de referència per la comarca del Maresme, amb els terrenys ja destinats per a aquest àmbit. També vetllarem perquè no es desmantelli les actuals instal·lacions del centre sociosanitari de l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena. Liderarem des del Consorci Sanitari del Maresme les negociacions perquè l'Hospital de Mataró tingui autonomia en la seva gestió i estigui ben dotat finançàriament. Proposarem que la Coordinadora de Defensa de la Sanitat Pública de Mataró i Maresme participi als òrgans de direcció del Consorci Sanitari del Maresme. Per acabar, jo porto en sanitat des dels 16 anys i és fonamental dues premisses: transparència en la gestió i un servei de qualitat. Des d'en Comú Podem Mataró obrirem les estructures sanitàries a la participació real de la ciutadania i als professionals. I un exemple que tenim i que promocionarem i treballarem és per augmentar l'àmbit de les taules triangulars als centres d'atenció primària. Moltes gràcies a tots per venir avui. Futur per tothom!